imatge que ens arriba del moment de l'explosió que dimarts va sacsejar el port de Beirut, al Líban. El Ministeri de Salut libanès ha elevat a 154 el nombre de morts per mot d'aquesta deflagració. S'estima que encara hi podria haver un centenar de desapareguts, mentre que hi ha més de 5.000 ferits. Continuen les feines de rescat per possibles supervivents en les zones més afectades per aquesta explosió, que ha deixat entre 200.000 i 250.000 persones sense llar. Les pèrdues materials se situen entre 3.000 i 3.500 milions de dòlars. Mentrestant, arriben mostres de solidaritat de tot el món, fins i tot d'Israel, tot i les tensions frontereres entre ambdós països. I a nit, un grup de persones va intentar accedir al Parlament libanès en el centre de Beirut. Es van registrar enfrontaments amb la policia. Cremaren objectes i llançaren pedres contra les forces de seguretat. Creix l'ira cap a les autoritats per les sospites de negligència i de deixadesa per permetre l'acumulació d'aquesta càrrega de prop de 3.000 tones de nitrat d'amoni que han originat aquesta explosió al port ara fa un parell de dies i des de fa 6 anys. L'incident ha encès els ànims al Líban, on ja hi havia crispació per molt de la greu crisi econòmica que pateix el país i per la creixent influència d'Hezbollah. Thank you.